jo tinc un nen petit i tot i que volíem ajudar a estar a les nits als col·legis de lectura, ens vam decidir amb la meva parella que jo em quedaria a casa amb el meu fill i que aniria a donar aquest suport per no tenir el nostre fill enmig d'aquesta situació una mica inestable. De fet, el meu marit va estar en una de les càrregues policials que va haver-hi a l'Escola Mediterrània de Barceloneta i mentre estava passant jo estava a casa i mentre el meu fill dormia em vaig dedicar a fer difusió dels vídeos que em feien arribar els amics i companys que estaven en aquesta escola. Molta tristesa per totes bandes, no? Per sentir d'alguna manera que vam arribar a l'1 d'octubre a un punt en el que vam haver d'arribar a les mans per fer alguna cosa com és votar i l'actitud, no? L'actitud dels cossos policials, que era una actitud com molt des de la superioritat i anant molt a fer mal a gent molt normal, no? Molt indefensa. Després vam intentar anar a votar 2 vegades, però ens vam desallotjar perquè portàvem un nen petit i finalment vam aconseguir votar no a l'escola que ens tocava, sinó a Poble Sec, que és el barri dels meus pares, que vam anar, vam deixar la criatura i vam anar a votar. Llavors jo crec que d'alguna manera el 1 d'octubre fa un punt d'inflexió perquè realment es desemmascara molt el que és l'actitud d'alguns cossos policials i d'algunes parts del govern central, jo crec. Tot i així, sigui quina sigui l'opinió de les persones, jo crec que mai s'hauria d'haver arribat a aquest punt de violència, i més quan es feia front a un moviment pacífic i molt cordial.